I avui ha tingut lloc la darrera reunió de Sant Joan a la casa del caixer senyor Llorenç de Salord amb els 184 caixers i cavallers que participaran a les festes d'enguany. El caixer senyor substitut, Vial de Salord, els ha donat les darreres indicacions sobre com han de transcorrer les festes. S'han confirmat que hi participaran un total de 177 cavallers i 6 caixers i colcaran en 249 cavalls. El diumenge del Bé s'efectuaran 103 visites, més un toc de dol. Enguany al Salord volen que els jocs d'esplà se celebrin amb més celeritat i com es feia antigament i, per tant, ha apuntat a la necessitat que es formi el passadís amb més rapidesa per tal que els cavallers puguin córrer amb més seguretat. Hi ha hagut una baixa, es tracta la de l'amo de Sa Cavalleria Vella, Joan Pons. Sí, implica peligro, pero bueno, intentaremos que la seguridad prime ante todo. La idea es que antes de empezar cada caballero a correr, esté unos segundos detenido. Y estos segundos, con el son del tambor y el fabiol, ayude a que la gente se ponga en el seu lloc. Si esto sale perfecto, fantástico. Si no, posiblemente tengamos que volver al sistema lento, pero más seguro del año pasado.